L'episodi de llevantada que s'ha viscut aquest cap de setmana a la comarca ha transformat del tot el paisatge de Sant Miquel del Fai. Un dels termòmetres per mesurar la gran quantitat d'aigua que ha caigut en pocs dies és el salt d'aigua del riu Tenes, que baixa amb un cabal molt més abundant del que es pot veure habitualment. Però l'indicador que aquestes pluges han estat excepcionals és aquest, el salt del Rossinyol. És el primer que desapareix quan hi ha sequera. El riu Rossinyol salta primer per sobre l'església i omple l'estany conegut com la piscina de les monges. Però amb temporals com el que s'ha viscut, l'estany es desborda i es crea el salt del Rossinyol des del costat de la casa del Priorat. Fruit de les pluges dels últims dies, el nombre de visitants d'aquest espai natural s'ha multiplicat. Aquest dilluns i dimarts, desenes de persones no s'han volgut perdre aquest espectacle de la natura que és poc habitual. Molts han volgut immortalitzar aquesta imatge insòlita dels dos salts, abans no desaparegui amb la baixada del cabal. Doncs perquè després de tantes pluges suposo que Sant Miquel del Fai feia goig de veure i realment es compleixen les expectatives perquè tenia ganes de fer fotografies amb força aigua i tanta com ha caigut realment és bonic. Fa 2 mesos que vaig venir també havia plogut força, per l'octubre devia ser, però realment hi havia poca aigua. Semblava que havia plogut molt, però aquí baixava poca. Nosaltres venim amb la bicicleta una miqueta més a baix i vam veure les imatges aquestes i com que venim molt sovint per aquí hem dit anem a fer unes fotos perquè és un dia preciós. Precisament fa poc vaig venir amb els nets i aquí queia un rajolí d'aigua i ara mira, està preciós. Des de l'any 2011 que no es veia el salt del Rossinyol amb aquest cabal. Els salts d'aigua de Sant Miquel del Fai solen ser un indicador de la sequera a la comarca. En aquesta zona del Vallès Oriental, la llevantada s'ha tancat amb prop de 130 litres de pluja registrats en un sol cap de setmana.